Als darrers fòrums hem tingut l'honor que la consellera d'Educació obri la jornada i ens adreci unes paraules. Permeti'm, doncs, que avui inaugurem aquest 36è fòrum saludant la consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya, l'honorable senyora Clara Ponsatí. I acte seguit, sí, alcaldesses, alcaldes, regidores i regidors, docents d'escoles municipals de música i arts, tècnics i tècniques d'educació, representants d'entitats, institucions i altres sectors de la comunitat educativa, amigues i amics. Les meves primeres paraules, doncs, són d'agraïment a tots vosaltres per la vostra assistència. També i especialment agrair, com sempre, a les persones que han participat en l'organització del fòrum per la seva bona feina i el suport que en tot moment ens han ofert des de la SEM. Habitualment organitzem el Fòrum Local d'Educació i la Jornada de Bones Pràctiques de manera separada, tot i que sempre comparteixen temàtica. Enguany, però, hem volgut innovar i celebrar sota el mateix paraigües de les Jornades d'Educació Artística i Municipis el 26è Fòrum Local d'Educació, que és el que farem avui, i dimarts vinent la 17a Jornada de Bones Pràctiques. La de la setmana vinent serà una jornada amb la qual volem donar visibilitat a accions que es duen a terme als municipis per afavorir la funció educativa artística dins i fora de l'escola. Serà una trobada molt interessant, segur, que inclourà una dinàmica participativa on els assistents protagonitzaran una experiència d'aprenentatge compartit. Us convido, doncs, a assistir-hi i a tornar-nos a veure la setmana entrant. La trobada d'avui, però, l'hem plantejat amb la intenció de debatre des d'un punt de vista més reflexiu i teòric sobre la funció de l'educació musical i artística i el paper clau que hi juguen els ajuntaments a través, especialment, de les escoles municipals de música i arts. Sabem que l'educació musical i artística contribueix decididament al benestar de les persones i les societats. Fomenta l'educació integral i permet que els individus expressin millor les seves capacitats personals i les competències bàsiques de ciutadania. Un fet que reverteix positivament en el conjunt de la col·lectivitat. Conscients d'això, des del món local sempre hem estat molt compromesos amb el desenvolupament des de la proximitat de l'educació musical i artística. Fa molts anys, especialment a partir del retorn dels ajuntaments democràtics, que els governs locals han considerat clau el foment de la cultura i l'extensió de l'accés a l'educació musical i artística a tota la ciutadania. Un dels pilars d'aquestes polítiques ha estat la progressiva creació d'escoles municipals, a través de les quals s'han impulsat nombrosos projectes educatius que han anat responent a les necessitats de la ciutadania i han contribuït decisivament a la vida social i cultural dels municipis. Són, doncs, uns equipaments públics que han nascut no només per difondre i democratitzar la pràctica musical i artística, sinó també per esdevenir per si mateixes eines educatives. Per situar-nos a l'actualitat, i només a la demarcació de Barcelona, comptant escoles de música, escoles de dansa i centres municipals d'arts plàstiques i disseny, trobem 122 escoles municipals que pleguen més de 30.000 alumnes i on hi treballen més de 1.639 docents. És una important implantació que expressa el convenciment dels ajuntaments d'entendre que l'educació musical té un innegable valor educatiu, cultural i social als municipis. Com molt bé sabeu, les escoles municipals de música i arts estan presents en molts àmbits d'activitat ciutadana. A partir del treball conjunt amb les entitats ciutadanes, afavoreixen la interrelació entre persones de diferents edats, condicions socials i culturals, possibilitant la generació de valors de convivència en entorns de diversitat. Una dimensió comunitària que posa de relleu les rendibilitats socials de les escoles municipals de música i arts, així com el seu paper com agents actius compromesos amb una societat més participativa i cohesionada. En aquest camí, si em permeteu l'analogia, formem part de la banda sonora de la vida ciutadana de les nostres viles i ciutats. A l'hora de dissenyar els continguts del fòrum, hem volgut que reflectís aquestes dues dimensions, el valor educatiu de l'ensenyament musical i artístic i el paper dels ajuntaments. En primer lloc, amb la conferència Marc, hibridar i transformar l'educació a través de les arts, a càrrec de Fernando Hernández Hernández, que portarà una visió des d'un punt de vista teòric sobre la importància de les arts a la vida ciutadana, el seu valor en la societat i el sistema educatiu, així com l'impacte de les arts en la comunitat i en el desenvolupament de les persones. Tot seguit, després d'una pausa cafè, es durà a terme la taula col·loqui Models d'intervenció al municipi, que conduirà Ignasi Jiménez, cap del Departament de Pedagogia de l'ESMUC i col·laborador habitual a la Diputació de Barcelona com a consultor i formador. A la taula es discutirà sobre com s'estan duent a terme al territori diferents projectes adequats a cada realitat municipal, posant sobre la taula els principals reptes i dificultats en el seu desenvolupament. Abans de finalitzar la jornada, realitzarem l'acte de constitució de la xarxa d'escoles municipals de música i arts.
permeu que ho digui amb molt content i amb molta alegria, un espai d'intercanvi de coneixement que engeguem amb la intenció de contribuir a l'assoliment dels seus objectius. Seguidament, doncs, i per començar, passo la paraula al ponent principal de la jornada. Fernando Hernández Hernández, en les seves pròpies paraules, un aventurer del coneixement, és catedràtic a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i doctor en Psicologia. És formador de docents a tots els nivells educatius i especialista en processos d'innovació i canvi curricular, en educació artística i en l'eix cultura, aprenentatge i educació a la societat contemporània. Sense més, torno a agrair la vostra assistència i espero que aquesta jornada sigui del vostre interès. Moltes gràcies.